Què tal? Bona tarda. Avui obrim finestreta per parlar amb joves talents catalans, perquè la veritat és que és fantàstic doncs, veure joves amb formació, amb ganes de fer coses i, a més, que d'alguna manera fan una tasca social de donar-nos informació a totes. Doncs, en aquest cas parlarem de Meteo, doncs, de què passarà, de com aniran les coses els propers dies. També, al final, molts cops a moltes de nosaltres ens afecten el nostre dia a dia. I llavors, bueno, super contenta de tenir aquí. Ara deu estar arribant la connexió, que és super puntual. A veure. Aquí el tenim. Molt bona tarda, molt benvingut, Javi Segura. Bona tarda, bona nit a tothom també. Això, sí, bon vespre. Deia que estic molt contenta de poder tenir aquí de convidat algú que és jove i sobradament preparat, com deien a la meva època, ja això, o sigui, ja no és una cosa vostra, a la nostra generació ja ens ho deien, o sigui, ja fa unes quantes dècades que ho deien, però està genial doncs, poder tenir algú com tu, que és periodista, meteoròleg, o sigui, és a dir, que avui parlem de coses amb fonament. Com dic sempre als directes, aquests directes no venim a vendre res, el meu perfil no és per vendre res, el que venc ho faig als perfils dels clients. Aquí és per xerrar, per si podem inspirar algú, si podem ajudar amb alguna persona, a vegades inclús algú escoltant-nos m'ha dit, ostres, doncs mira, potser he trobat la feina que volia fer o això que heu dit m'ha servit per això. Doncs sol que ajudem amb una persona amb el que anirem xerrant avui, doncs per a mi ben empleats aquests minuts que compartirem amb el Javi. Com deia, super benvingut, Javi. Moltes gràcies, I si Diana. vols comencem, com dic sempre, presentat-te, qui és el Xavi Segura? Qui és el Xavi Segura? Doncs, a veure, com bé deies, Diana, al principi, sóc periodista i meteoròleg des de fa molts anys, tota la meva carrera professional que m'hi dedico, i al final no deixes una polivalència amb molts fronts oberts que, doncs, tan bon punt estàs a un mitjà o en un departament de comunicació fent exclusivament comunicació, periodisme, no? O tan bon punt estàs, i això sí que és de manera molt constant, fent el temps en un mitjà, en un canal, com és el meu cas, el temps de Meteo, i per tant té aquest punt, aquesta mescla de comunicació i el temps, que també és una habilitat, no? Poder comunicar un aspecte que a vegades és una mica farragós, científic, de números, que molta gent no entén i al final la gent el que necessita saber és més aviat, val, sí, els números, les isòbares, però demà agafo el paraigua o no? Doncs Això. bàsicament aquesta és una mica la meva tasca. Això mateix. I sí, perquè deia que al final, vulguem o no, la meteo ens afecta a totes i fa molts anys que dic, quan fan aquestes previsions econòmiques, els entesos de macroeconomia, dic, totes aquestes previsions tenen en compte la meteorologia, perquè estem veient a moltes zones, no? Ara que parlarem més del nostre territori, Catalunya i Andorra, doncs com ens afecta econòmicament què passa amb la meteo, no? Perquè totes les zones de muntanya que la seva economia està basada en el turisme de neu, doncs evidentment té una repercussió brutal. Llavors, quan veig aquests senyors allà, perquè bàsicament són senyors, doncs fent números de previsió de lo que passarà els anys propers, sempre pregunto això, no? Han tingut en compte la meteo? Perquè al final les vostres previsions, tot i que siguin previsions, haurien d'estar incloses amb aquests números que ens presenten, no? No sé com ho veus tu, això. Clar, sí, de fet, aquí tenim dues situacions diferents, no? Una és la previsió meteorològica estricta, que és una mica el dia a dia, a mitjà termini, doncs que ens va indicant una mica el que ens passarà aquests propers dies. Aquests dies, per exemple, tenim anomalies de temperatura. I l'altra és les previsions més a Digue-m'ho a llarg mi, que termini. estava de manera Bé, curta aquest migdia a 2.000 metres. a 2.000 metres d'alçada, a 31 de gener, màniga curta, això és tot. Totalment anòmal i encara durarà uns quants dies, eh? També t'he de dir. Però vaja, tenim aquesta part més meteorològica del dia a dia i a la part climàtica, és a dir, aquestes previsions de molt llarg termini que arran una mica de l'evolució que hem tingut aquests últims anys comparat
amb les dades de quan hi havia temperatures que es consideraven normals per l'època o una climatologia normal, estàndard per l'època, doncs es fa una previsió a llarg termini que ens indica doncs aquesta tendència doncs que la temperatura pot pujar més, que les sequeres doncs poden anar més a casa nostra i tret de petits matisos, petits anys, alguns anys que puguem tenir alguna anomalia de més pluja, més neu, més fred, doncs són aquests indicadors que sí que donen peu a que molta gent acabi, i sobretot empreses i administracions, doncs, acabin fent previsions de què pot passar, per exemple, amb l'esquí, què pot passar amb la falta d'aigua, amb la falta de neu a casa nostra, i una mica ara mateix és el que tenim. Això són els estudis que tenim més fiables a la mà, però evidentment estem parlant de molts anys vista. Però ara mateix la veritat és que tenim mala peça al teler pel que fa a la previsió climatològica de cara als propers anys. No pinta gens bé, sobretot pel que fa a temperatura i dèficit d'aigua i de neu a casa nostra. Va, farem que et mullis una mica, parlant d'aigua, farem que et mullis una mica. Això és canvi climàtic i és un cicle? O perquè al final ho hem vist, no? Si de lo que hem pogut anar estudiant i sabent de lo que havia passat abans de nosaltres, hem vist que hi ha hagut èpoques de glaciació, èpoques més, de més escalfament a la Terra. Això correspondria amb algun d'aquests cicles, li hem posat aquest nom de canvi climàtic i ja està, o escalfament global, perquè també hi ha diferents paraulotes per aquí, o Sí. com ho veus tu? Tu que ho has estudiat, com ho veus? A veure, això és una pregunta molt interessant perquè el canvi climàtic és un concepte que existeix de tots els temps. O sigui, el canvi climàtic, l'època de la glaciació que vam tenir, va ser un canvi climàtic. Períodes més càlids, més freds que hem tingut són canvis climàtics. El clima va canviant al llarg dels anys, milers, milions d'anys. Quina és la diferència aquí? Doncs que el canvi climàtic és un procés natural que dura molts anys i que dona temps a que més o menys la flora i la fauna de cada territori es vagin acostumant a aquests canvis tèrmics, de canvis en la pluviometria, etc. Què passa? Que amb la contaminació, amb l'empremta humana, amb tota, diguéssim, tota la petjada que estem deixant a la Terra, amb totes les contaminacions, etc., emissions, doncs el que estem fent és que aquest canvi climàtic s'estigui accelerant moltíssim. I el que hauria de passar entre, m'invento, 200, 300, 500 anys, està passant en qüestió de dècades. Llavors, en poques dècades estem obligant a que el planeta, no només els humans, sinó tota la flora, tota la fauna del planeta, s'hagi d'acostumar a marxes forçades a aquest canvi climàtic que hauria de ser natural i no ho està sent, i per tant estem perdent moltes espècies i ens estem trobant amb moltes problemàtiques perquè no hem tingut temps d'adaptar-nos nosaltres mateixos. A la costa s'inunda molt més ràpidament o tenim inundacions importants a causa dels forts aiguats o de la pujada del nivell del mar. I al Pirineu, per exemple, estem tenint un dèficit de neu i de temperatures molt positives de cop i volta. Llavors, bàsicament, el canvi climàtic existeix des de fa molts anys, de forma natural, però, en resum, nosaltres estem accelerant i molt aquest canvi climàtic, cosa que fa que no ens puguem adaptar a aquests canvis tan bruscos del temps. Escolta, i quan fas aquests models que dieu, que sentim el model europeu, el model americà, allà amb unes lletres, a més, què diu el model què? Això, què passa? Perquè a més, a vegades un diu blanc, l'altre diu negre, i llavors és com tenir un fumata blanca quan els dos coincideixen, no? És el típic comentari, els models coincideixen. Va, explica'ns una mica del teu dia a dia de com prepares les mentides que ens expliqueu, els meteoròlegs, com les prepareu, va. Com traiem la bola de vidre, no? Per veure Això, què passarà. allà. Sí, totalment. I tenint en compte que la meteo és una ciència no exacta, per tant, d'aquest ben bé un 20% de probabilitats de marge d'error, per Sí, tant, perquè això volia ens cenyim una comentar mica aquí. que al final els meteoròlegs són físics, que en teoria haurien de ser ciències exactes, però clar, és una previsió, per tant, si és una previsió, no és una cosa, no és Exacte. 2 més 2, 4, diguéssim. Que també Sí, s'hauria sí. de veure si 2 més 2 són 4, perquè això és el que ens ha fet creure. Però bueno, això ho discutim un altre dia, va. Explica'ns això dels Exacte. models aquests, de què van, si són uns models gratuïts, que tothom té accés, si és una cosa que... Com ho fas tu el dia a dia per mirar tot això i quines eines utilitzes? A veure, els models meteorològics són bàsicament els nostres ulls per dur a terme la feina, no? Les nostres previsions. Llavors, hi ha diferents i, de fet, diversos models meteorològics, fins i tot en podem arribar a trobar al voltant de 20 o més, però és veritat que de fiables en tenim tan sols uns quants. Habitualment nosaltres ens basem en un màxim de 4 o 5 a tot estirar
de models. Habitualment, entre 1 i 3 són els més fiables, però és veritat que quan la previsió és encara més incerta, no? Doncs ens basem en algun més. Com Això deies, tenim és el una model mica com del... allò que estàs a l'examen i dius, no sé segur la resposta, miro el del costat a veure si em diu el mateix o no. A veure què passa, no? Sí, al final, com que té aquest punt d'incertesa algunes previsions, doncs mirem a veure els models que considerem més fiables i que tenen més prestigi, òbviament, i eines per fer unes previsions molt acurades, doncs nosaltres sobretot mirem que el màxim de models possibles s'alinin en aquesta previsió. Llavors, és per això que a vegades consultem algun més. Però bàsicament, aquests models, tant l'americà com l'europeu, que són els principals, ens indiquen, sobretot, ens parlen una mica amb un idioma molt concret. Unes línies per aquí, uns números per allà, unes línies molt juntes o molt separades, que són el vent, Més també. vent, menys vent. Exacte, sí. Aquestes taques que molta gent no sap interpretar, de més o menys pluja o no plou. Llavors, què fem nosaltres? Doncs, evidentment, amb els nostres coneixements, utilitzem aquests models que són d'accés públic i totalment l'eina imprescindible per tots i tots els meteoròlegs, no només de casa nostra, sinó de tot el món. Llavors, interpretem tot aquestes traces, números, etc. I nosaltres, aplicant-ho a casa nostra i, a més, tenint en compte els microclimes que puguem tenir, doncs elaborem aquestes previsions que hem de dir que habitualment són certes, però que de tant en tant doncs, ens sorprenen una mica. I també us he de dir que aquesta és una mica la gràcia de la meteorologia, eh? Que a vegades dius, ostres, doncs mira, ha plogut més una mica més del previst, o mira, hem tingut aquesta sorpreseta al final. Però vaja, sí, ens basem bàsicament amb aquests models que insistim que són les nostres eines del dia a dia. I també un petit matís, hi ha models que són més genèrics, que tenen una previsió més de llarg abast, en territoris molt més amplis, i altres que són més deterministes, que es diuen, que per tant es basen o et fan previsions només a 48 hores vista i són molt i molt concrets, gairebé quilòmetre a quilòmetre, podríem dir, per tant són els més fiables, les previsions, els mapes que tenim a 48 hores vista. Però per si algú no sap massa sobre com funcionen els models, entenc que un model, el que sigui, perquè tots es deuen basar en el mateix, que són dades que estan recollides anteriorment, o ja també entenc que està entrant la intel·ligència artificial aquí per fer càlculs. A Ens veure, pots els explicar una models... mica, o sigui, la recepta abans de fer el remenat de l'olla aquí que fa xup-xup Sí. allà dintre? A veure, els models es basen en tota la informació que recullen a través dels satèl·lits, que van fent la fotografia diguéssim, des de l'espai. També, fins i tot, alguns avions porten receptors meteorològics per determinar a diferents alçades quina és la temperatura, quines són, diguéssim, també les pressions per veure si hi ha més o menys. Humitats, no? Exacte, humitats. En molta alta altura tampoc la humitat és molt important, però sobretot les pressions i una mica les dinàmiques de les depressions, les borrasques, i de les altes pressions. Llavors, a partir d'aquestes dades que obtenen els satèl·lits al dia a dia, es fa aquesta previsió basant-se una mica en com es aniran movent, segons aquestes dades de les últimes hores i últims dies, doncs si la borrasca ha anat així, doncs la previsió és que acabi anant en aquesta direcció. Tenint en compte també dades anteriors emmagatzemades que una borrasca que es mou en aquesta direcció, m'invento, el 80%, 90%, de vegades, 80% més aviat, ha anat en aquesta direcció. Llavors es basa molt, diguéssim, amb aquestes dades ja emmagatzemades i sobretot amb les dades aplicades que obtenen del dia a dia aquest satèl·lit, tota aquesta xarxa de detecció, sondes, etc., que fan que els models doncs, puguin fer aquesta projecció del mal temps, que es diu popularment, per tant, pluja, neu, baixada de temperatures, etc., o de les altes pressions, sol, boires, Clar, pujada de clar. temperatures, etc. Sí, que és el que està passant, per exemple, aquests dies, no? Que a dalt als cims de les muntanyes dels Pirineus doncs, tenim temperatures positives i, en canvi, al fons de la vall fa un fred que pela o inclús tenen boira, no? Com a la plana de Lleida, que
bé, d'alguna manera està afavorint doncs, una mica aquesta sequera que tenim, perquè amb les gotetes, microgotes aquestes de la boira, doncs, com a mínim a la plana de Lleida no està tot tan sec. Suposo que a Vic també hi deu haver. Sí, Jo i havia tant. dit a Twitter que faríem una mica de safareig, me referia a això, de que el Xavi ens expliqués una mica, perquè clar, ella fa la previsió al seu canal, però jo dic, ostres, jo vull que ens expliquis lo de darrere, no? Lo de behind the scenes, de com se fa tot això. Moltes vegades, i sobretot en els últims mesos, sentim alguna paraulota i una que s'ha sentit molt els darrers mesos, bueno, potser dues o tres, però una ha sigut Vortex. Qui és aquest Vortex tan famós? Va, explica'ns què és això que han dit. Si es trenca el Vortex, que no es trenca el Vortex, que si surt... Perquè Vortex i sortida són dues paraules que s'han anat repetint els darrers mesos abans de l'hivern i jo Sí. pensava, està molt bé, però segurament el 90% de les persones, jo vaig haver de buscar exactament què volia dir, ah, Sí. ja que te tenim aquí, explica'ns què és el Vortex, va, qui és aquest A senyor? veure, aquest senyor exacte, us el presento. Doncs, a veure, el concepte vòrtex, ras i curt, una mica perquè s'entengui, perquè és molt tècnic. Però, bàsicament, nosaltres, al nostre hemisferi, per exemple, tenim molt determinat on es troba la zona més freda, on es troben les zones més estables, més inestables. Per exemple, les nostres latituds són més estables, per defecte. Tenim anticiclons, sobretot el de les Açores, que és el més famós, no? Les latituds mitjanes, ja estem parlant de Centre Europa, són més inestables. Hi ha aquestes corrents atlàntiques doncs, que fan que vinguin moltes borrasques de l'Atlàntic. I les latituds àrtiques, més al nord, són de més altes pressions. Tornem a trobar més aviat anticiclons. Val? Per tant, encara que sembli mentida, no hi és tan habitual, no hi plou tant o no hi precipita tant, perquè és neu moltes vegades, que no pas al centre d'Europa, per exemple. Què passa? Això són masses que estan allà, doncs, habitualment, còmodes, a la seva, podríem dir, bombolla de confort, zona de confort. Què passa? Que de tant en tant, aquestes dinàmiques es trenquen. I aquest vòrtex, que diem, perquè s'entengui, és quan es trenca aquesta franja que delimita el fred intens que es manté al nord d'Europa, en aquest cas, de l'Àrtic, i quan es trenca, doncs, és quan cau el fred a latituds més baixes. I és quan tenim, doncs, onades de fred, situacions totalment anòmales pel que fa a la temperatura, i habitualment fred, perquè el nord fa més fred que el sud, i per tant aquest és el famós vòrtex que és el que delimita una mica el límit i que quan es trenca és quan ho capgira tot. I tenim a Europa una mica capgirada, que tenim un anticicló a zones on habitualment no toca, borrasques on habitualment no toquen, i un corrent d'aire molt fred i àrtic, o siberià, com també es coneix popularment, depèn de la zona d'on arribi, doncs que ens ve molt fred i que fa que tinguem un temps totalment diferent al que estem habituats. I, per exemple, sortida No sé si determinista, entès. sí, s'entén, jo crec que sí. Un aplaudiment, sisplau, tota aquesta gent que esteu escoltant, aquí poseu aplaudiments i cor, sisplau, vinga, va. I I tant, no sortir... sé si hi ha hagut algun comentari, Sí, crec que sí, però vaja. que volia que plogués, però sí, tothom vol que plogui, que nevi, per tot. Si voleu, I et de... acabarem una mica el directe després amb una Vinga, previsió una mica a llarg termini, a veure va. per on es veuen Perquè els tu pluges i fas les neus. previsions cada setmana, per si algú no ho sap, cada setmana te fas un directe una mica no, a la carta, te demanen a on volen saber el temps i tu allà, doncs, el teu temps de buscar la informació i, a més, explicar-ho. I et demanava, i també Tant. l'altra paraulota, hem estat escoltant durant molts mesos, sortida determinista, això què vol dir? Sortida determinista. Parlàvem abans dels models, que hi ha alguns que són més genèrics i de mitjà termini, que fan una previsió no del tot acotada, però més de zones. I tenim els models que són més fiables perquè són els que fan una previsió molt ben acotada a 48 hores vista i que és molt difícil que canviï el temps. Per això vam tenir una previsió del temps que semblava que hi havia una llevantada a tot Catalunya i tot el Pirineu i part del Mediterrani, i al final va ser un bluff. I va ser una mica xocant per tots els meteoròlegs, vam rebre moltes crítiques, tot sigui dit, i unes quantes paraulotes, com Bueno, és dius que a tu. veure, amb aquesta vida, si no és culpa dels meteoròlegs, és culpa dels informàtics, això Sí. és o A o B. Sí. Sempre s'ha de buscar un culpable, això està clar. Doncs, exacte, o sigui, al final, que falli en 48 hores vista, pot ser, mira, al final plou més aquí que allà, però que canviï tant és molt difícil. Llavors, les sortides deterministes, bàsicament es diu d'aquests models que acoten molt i molt bé
a 48 o 24 hores vista la previsió que ha de fer, que és gairebé la previsió que ja hi podríem posar la mà al foc que es complirà al 100%. I abans has dit també microclima. Jo sempre havia pensat que deien, bueno, és que Catalunya és molt difícil de fer bé la previsió perquè té moltes zones amb diferents tipus de meteo. O sigui, això al final és veritat, llavors. Sí, els microclimes, de fet, són molt claus a la nostra zona, perquè, per exemple, si te'n vas a zones molt planes del continent, sobretot enfocades a l'Atlàntic, a unes illes britàniques, bueno, gran part de França, gran part d'Alemanya, o fins i tot de Bèlgica, Països Baixos, etc. Aquí la previsió és molt difícil de fallar perquè al final una borrasca et passa i se'n va. Vull dir, és bastant senzill. Què passa? Que aquí tenim molts i molts factors a tenir en compte. Vent, sobretot les muntanyes. Les muntanyes ho delimiten absolutament tot, i fins i tot el mar Mediterrani. Si et ve una borrasca de nord, a la cara sud del Pirineu i a gran part de Catalunya, per no dir tota, no hi precipitarà. Si et ve del Mediterrani, precipitarà a gran part de Catalunya, depenent una mica de l'ull de la borrasca, que les borrasques mediterrànies són molt, podríem dir, capritxoses en aquest sentit, que un quilò, 100 quilòmetres amunt, 100 quilòmetres avall, fa que plogui més o menys a una zona, però a la cara nord del Pirineu pràcticament no hi precipitarà. També, si entra vent, pels cantons, diguéssim, els cantons de les muntanyes, en aquest cas l'Empordà, per la vall del Roine, i també per la vall de l'Ebre, doncs aquest vent marca molt temes d'humitat, però també genera un vent que es diu rebuf, que va de mar cap a terra, a diferència de la resta de la costa, a la costa de Barcelona. Llavors, aquí pot estar plovent a la costa de Barcelona i fer un sol radiant a la costa Brava i a la costa de l'Ebre. Per tant, aquests microclimes tenen lloc a tots els racons del Pirineu i d'Andorra també, tot Catalunya, i per tant és molt interessant, jo crec que la meteo és molt interessant en aquest sentit, en aquests territoris, per aquests microclimes que ho poden determinar tot, fins i tot cota de neu. Pot estar nevant a partir de 1.000 metres a les muntanyes de Tarragona, les muntanyes de Prades i costa i prelitoral de Barcelona, per dir d'alguna manera, i en canvi està nevant a 200-300 metres a l'interior del Priorat i a l'interior de l'Ebre. Per què? Perquè s'escola l'aire fred de l'interior de la península fins a totes les terres de l'Ebre. En canvi, la resta, aquest aire fred no arriba. Per tant, microclimes molt i molt importants a l'hora de fer la previsió. No tots els models són vàlids. Els models són molt importants, molt vàlids, però s'han de tenir en compte els microclimes del nostre territori per fer una bona previsió. Llavors, deus tornar a l'ELO, tu, quan fas la previsió, perquè, clar, per mirar, perquè penso, si Andorra, que fa molts anys que vam començar a fer cosa amb el Guillem, que és el primer meteoròleg que hi havia aquí a govern, em deia, clar, és que Andorra, com aquell que diu, n'hi ha 5 microclimes. Jo pensava, doncs, si Andorra hi ha 5, imagina Catalunya, que és molt més gran, no? I Llavors, tant. entenia, m'anava explicant coses, entenia la complexitat de la feina de realment fer una previsió acurada justament per això, perquè no pots dir en general farà sol, perquè potser en un lloc sí que fa sol, però igual fa sol i vent i llavors no és la mateixa temperatura, no? Perquè la sensació tèrmica, totes aquestes coses. Llavors, en la vostra feina, o sigui, quan tu prepares, o prepares la feina per fer una previsió, què seria el més complicat per tu? El més complicat, segurament, òbviament, són aquests petits microclimes que et fan tornar bastant boig o et porten de corcoll. Per tant, és molt i molt important acotar amb aquests microclimes i depèn de la situació, digue-li, una borrasca mediterrània, a tempestes de tarda, a cota de neu. La cota de neu fa parar boig en Perdona, cada situació, no només les al tempestes de Pirineu, tarda sinó... ja no existeixen. Això ja no Perquè existeix. Però són molt ideals, són molt ideals. quan jo era jove, a l'agost era calor al matí i a la tarda feia tempesta. Ara ja no existeix això. Ara fa calor tot el dia. Un Sí, la apunt. veritat és que és espectacular. Esperem que la primavera faci de primavera i tinguem aquestes tamborinades de tarda, algun temporal també, va, que ens fa falta, però que tornin aquestes tempestes de tarda, que són sobretot molt favorables a la primavera. Però vaja, el que estem dient, que el que et fa parar més boig són aquests microclimes, que és un amor i odi, perquè et fan parar boig, però alhora és el que et dona la passió a l'hora de Ah, el tornar... suquet, no? De Sí, dir, és el a veure, i a suquet. veure si l'encerto, no? Clar, exacte. Deus estar Clar. mirant allà totes les webcams, a veure, l'encertat, no l'encertat. O tens contactes que te xiven, va, explica'ns una mica. Contactes en quin sentit?
De dir, escolta, a tal lloc no, saps que no hi ha una webcam, potser que puguis mirar si l'has encertat o no. Tens allò, una llista de contactes de dir, escolta, passa-me una foto a veure quin temps fa, Sí, o home, a no. veure, s'ha de dir que des del canal de Temps de Meteo hi ha una xarxa important de gent de tots els racons, que aquest també és un factor molt important a l'hora també d'intentar ser tot arreu, doncs que et van informant. Per exemple, ara veiem aquí que feia aplaudiments a LCD, que és la Seu Vella, a Leips, que fa timelapse des del seu balcó de casa a la Seu Vella de Lleida, per exemple. I cada dia em diu, avui fa boira, avui no, avui la boira s'ha aixecat més d'hora. Llavors també t'ajuda molt a dir, ostres, val, s'ha complert la previsió, ostres, han fet més el mandrós del previst. Sí que és veritat que tu fas una previsió i és apassionant també fer el seguiment de dir, mira, s'està complint. Des d'aquí ens estan dient, l'altre dia també des del Montseny, a Collformic concretament, el Brull, una dona que viu allà, a una masia d'aquella zona, ens deia, ei, que la cota, jo estic a uns 800 o 900 metres amb nevarà i vaig dir, mira, si estiguessis a l'Empordà, sí que et nevaria, però justament al Vallès, Osona, la Selva, no et nevarà perquè la cota es queda encara encallada a 1.000 metres. Ens van informant i, efectivament, la cota es va quedar encallada a uns 1.000, 1.100 metres d'altura. Sí. Doncs O des sigui... d'aquí un gràcies enorme, no? A tota aquesta gent que d'alguna manera I són tant. col·laboradors, perquè Gràcies. bueno, i a part és que tu de fet aquest canal tens com de hobby, no? Perquè tu no cobres per aquest canal. Llavors ho tens. Tinc col·laboracions, perquè jo, és el que dic, de professió em dedico a diferents col·laboracions, diferents mitjans. Ara mateix, aquest cap de setmana o aquests cap de setmana em podeu escoltar a RAC1, a la ràdio, i aquí al canal sí que anem tenint algunes col·laboracions, però és el que diem, tot just com aquell que diu arrenca, mira, l'LCD ens saludava, ens està Sí, escoltant, per tant, he vist per aquí. salutacions des d'aquí també al Pla de Lleida, a tothom que ens estigui seguint i especialment Sí, a perquè un RAC1. apunt, gràcies també a les xarxes, al final molta gent que no hauria vist mai segons quins llocs de Catalunya, doncs també coneix la Catalunya interior i Lleida existeix i hi ha llocs molt guapos, o sigui que vinga, a part del Exacte. Posto Lleida, que és molt divertit, doncs perfils com el que ara ens saludava per aquí, que abans també he estat mirant a veure què feia, doncs de la Seu Vella, per un lloc molt maco, I com a tant. edifici, doncs val la pena que visiteu, i no sempre hi ha boira, o sigui, podeu anar dies que es vegi el paisatge. Oi, tant. Això sí, intenteu no anar a l'agost perquè fa una calor de morir-se a Lleida, però bueno, a la primavera és una bona època per Sí, visitar no, Lleida. A la més, hi ha el passeig de llacuna. la vora del Segre, o sigui que fantàstic. Exacte. Sí. Doncs això, el que dèiem una mica, Temps de Meteo és un perfil professional, òbviament, és un canal professional i rigorós pel que fa a informació i seguiments. I ara, és el que dèiem, tot just va arrencar fa un any i poc, ha fet un creixement molt important, que fins i tot Espectacular, ens... és la paraula, Sí, espectacular. que ha sorprès una mica, ha superat les expectatives i això també ha fet que arrenqués més a nivell de col·laboracions més ràpid, col·laboracions i també estem en un procés de publicitat, partners, doncs, exacte, per tenir totes les eines necessàries de rigor, que ja hi és a nivell d'informació, però també d'equip, diguéssim, de cara als Clar. propers mesos, i tant. Sí, perquè ara aquí ja saltem una mica de part emprenedora, que també és una mica el que et volia preguntar, no? O sigui, tu quan vas muntar aquest canal, quan vas tenir la idea, realment pensaves que aniries tan ràpid i ho pensaves com monetitzar o dir, vinga, ho faig, doncs dintre del que faig ja utilitzo feina que tinc feta per d'altres coses, doncs per tenir el meu canal, o com tu vas plantejar això? Clar, inicialment l'objectiu era, jo tenia clar, perquè jo m'he dedicat a xarxes molt de temps i a nivell de mitjans de comunicació, i tenia clar que la meteo és un tema que interessa molt al públic en general i que si tu dones una informació seriosa i seguiment i dones veu també a totes aquestes imatges i dades que et van arribant, doncs havia de tenir un creixement exponencial. El creixement ha estat, en alguns casos, molt important, sobretot en situacions no temporals, que han estat escassos, tot sigui dit, de nevades, situacions, diguéssim, diferencials i noticiables, no? I sí que a l'inici, òbviament, aquest canal sempre ha tingut l'objectiu de ser un canal, diguéssim, que pugui ser de referència a la gent que ens segueix Rigorós. i rigorós, exacte,
i que vagi creixent també diguéssim, com de diguéssim, seriós i d'empresa. L'objectiu principal, òbviament, és tu vas compaginant amb la resta. Treballo a diferents llocs i, per tant, aquesta també és una altra feina, un altre front que tinc i que porto al dia a dia. I, òbviament, l'objectiu final és que aquest canal, doncs, assoleixi tots els ets i uts, tots el cim, no?, a nivell de tant de partners, de col·laboracions, i també a nivell Netio, doncs, que vagi creixent a nivell de cobertura i d'equip, i tant. I una cosa vull destacar del Xavi, i és que i ja ho dic així perquè és una cosa que a més hem parlat i amb diferents perfils, no? Què ens passa moltes vegades? Que la gent que creem contingut, per dir-lo de forma fàcil, sigui fotos, vídeos, etc., moltes vegades ens trobem que d'altres perfils ens el pispen i l'utilitzen per al seu benefici. I el Xavi això no ho fa mai, sempre cita la font, sempre cita de qui són les imatges, o sigui que des d'aquí donar-te les gràcies i també de pas recordar-ho, doncs, que les imatges, ni que sigui una foto tocutre, aquella foto té una autoria i s'ha de citar i hem de I fer una tant. mica de fair play, i llavors recordant-nos de qui s'ha molestat a fer el clic, sigui amb un mòbil, sigui el que sigui. I Escolta, per tant. anar acabant, perquè t'havia demanat una mitja hora, va, te faig una pregunta de què va ser abans l'ou o la gallina? Què va ser abans? Periodisme? Meteorologia? Com va néixer això? Té diferents versions, això, però si parlem a nivell d'estudis i de professió, ve abans periodisme que meteorologia, val? A nivell de passió, la meteorologia és una cosa que porto a la sang des de petit, sempre m'ha apassionat, i la comunicació moltíssim, i de fet, podríem dir que l'hem amat a casa de tota la vida, sempre hem tingut una ràdio encesa, unes notícies enceses, seguiment immediat, qualsevol cosa que passa des de petit allà, doncs, a casa sempre, no? Amb els pares, amb els germans, sempre estàvem allà ben atents i atentes, i la veritat és que un cop vaig especialitzar-me en comunicació, en periodisme, vaig trobar la porta per, diguéssim, dedicar-me a la meteorologia amb la comunicació. Per tant, a nivell professional tenim aquesta vessant, però a nivell personal sí que és veritat que anava una mica igual o fins i tot la meteorologia en alguns moments superant-ho. Sí. I per què creus, justament comentaves abans, que hi ha tanta curiositat per la meteorologia? Perquè l'economia també ens afecta a tots cada dia i no tenim tants perfils, i tanta gent parlant d'economia així, que es pugui entendre per tothom, no? Per què creus que això Sí. passa? L'economia es parla cada dia, però sobretot es parla molt de macroeconomia, Sí. no? Tendències, etc. I la veritat és que, mira, perdoneu, un incís, la Carme Ametller, Sí, està llegint casualment, jo també aquí. sí, que és una persona també que ens proporciona molta informació i imatges a temps de Meteo, i ens ha dit aquí unes paraules i, bueno, salutacions també a la Carme des d'aquí i molt agraït per aquestes paraules. Sí, Hola, sí. Carme, molt de gust. I bé, dit això, i bueno, salutacions a tothom que s'estigui veient i Sí, cap avui a Andorra, tant i etc. tant. Dit això, macroeconomia, sobretot que es parla molt al dia a dia, o tendències econòmiques, en el fons, molta gent no entén d'economia o és un terme molt poc tangible, d'acord? Què passa amb la meteorologia? És una cosa que ens afecta el dia a dia. Què és la frase típica quan estàs en un ascensor? Ostres, conversa d'ascensor, es parla del temps, Sí, no? sí, sí, Sempre sí, és un tema recurrent, és un tema sí. recurrent de, ostres, avui fa fred, avui fa calor, avui plou, avui neva, no? És un tema molt, molt i molt recurrent. I al final és recurrent per què? Doncs perquè tothom, qui més qui menys, ha de sortir al carrer, o té un hort, o té un negoci, o té un jardí, o té uns camps, té uns conreus. Per tant, li interessa saber el temps que fa. I al final tothom s'acaba interessant, sobretot la gent del dia a dia, doncs, si he d'agafar el paraigua, si he d'agafar doncs, màniga curta, màniga llarga, etc. I al final, com que és un tema que interessa tanta gent perquè afecta el dia a dia de la gent, doncs crec que per això tanta gent o té tanta influència la meteorologia a la població, almenys a casa nostra. I a casa nostra tenim aquest punt afegit que dèiem abans dels De microclimes, que ai, què sí, de passarà a la casa meva, no? complexitat. Què Sí, passarà? sí, sí. Sí, Però a sí. vegades inclús poses cadenes
a mi m'ha de mirar la notícia a diferents canals per mirar a veure com ho expliquen, no? I veus que hi ha molts catalans també pels cadenes espanyoles. Dius, ostres, que és com, sembla que hi hagi com aquí un caldo de cultiu, no? Propici per a que surtin molts físics o moltes físiques meteoròlegs, perquè cada cop també hi ha més noies. I l'altre dia et comentava, no? Com te vaig dir de fet directe, a Andorra també tenim aquesta problemàtica de tenir, doncs, depèn de com està enfocada una vall o una altra, fa una meteo o una altra, perquè a Sant Julià pots estar de manera curta i igual al pas de la casa doncs, està sota zero. I en canvi no tenim tanta falera de canals explicant-nos la meteo, no? Llavors, sembla com que sigui un fenomen una mica català i era molt curiós. Jo tinc una altra teoria, és que tu igual no hi és ni nascut, perquè ara TV3 ha fet 40 anys i jo recordo, em sembla que es deia Antoni Castejón, el primer meteoròleg que havia tingut TV3, si no Oh, no, un mite, m'equivoco, un i mite, i tant. que me perdoni si hi havia hagut algú anterior, eh? Però, Va fer pont i ens va deixar massa d'hora, pobre. sí, això ho recordo també, que es va morir molt, molt d'hora, però jo tinc la sensació de que aquest senyor, i després tots els que van venir darrere, no? Doncs encara tenim el mític Tomàs Molina, doncs que ens explicaven molts conceptes de lo que ells estaven explicant, perquè justament tu entenguessis el que ells deien, no? Que potser amb d'altres coses que també ens afecten el dia a dia, com dèiem ara, l'economia no ha passat. Llavors, potser també aquesta afició a la meteo s'ha creat perquè hi ha hagut gent, no?, amb una televisió pública, doncs, que ha sabut comunicar justament bé i llavors seria una mica un perfil doncs, com el teu, no? De gent que sap comunicar bé juntament amb tot el coneixement més tècnic que implica doncs, aquesta àrea com és la meteo. Així que sol Total, dir-te que totalment d'acord. felicitats Moltes gràcies. i molt agraïda de tenir-te aquí. I no sé si ara per acabar vols dir alguna cosa més. Jo tenia aquí una xuleta de coses que te volia preguntar. Em sembla que t'ho he preguntat tot. No, no res. Diu una mica això que a temps de meteo fem seguiment i previsions diàriament, que podeu seguir, evidentment, a previsions sobretot de Catalunya i Pirineu. I que fem aquest programa en directe els dijous al vespre. Segurament d'aquí a poc tenim alguna novetat de vídeos més breus, diguéssim, de previsió. Estamos en ello, com es diu, no?, popularment. I també doncs, que ens podeu fer arribar imatges, dades, que des de la zona on estigueu, que seran molt benvingudes, les compartirem i que ens servirà també doncs, per nodrir el canal. I no res, també pengem imatges de la Diana, d'Enjoy Mountains, Sí, perquè... perquè a mi em passa com el de la Seu, que sol he de fer així i ho tinc davant de casa, no me cal sortir ni al balcó. Si no fa massa fred, surto al balcó. Vistes privilegiades i també la gent que ens estigui veient de temps de meteo, us recomano molt que seguiu també Enjoying Mountains per tota l'actualitat a nivell esportiu de muntanya que hi ha a la zona d'Andorra, sobretot, i també doncs, aquestes imatges tan espectaculars del Tarter, que té unes vistes que més d'un i d'una, doncs, la veritat, que en vegem i voldríem tenir a casa nostra. Moltes més gràcies. Sí, la veritat és que la sort d'on estic és que de seguida veus això d'uns cota de neu, perquè a vegades a mi m'està plovent, però jo puc veure més o menys on està la línia de la cortina de neu, no? I llavors també donar-vos informació, doncs, escolta, doncs, no, que la cota de neu està més amunt, que la cota de neu està més a baix, o està plovent fins a dalt de tot, tu, perquè com que també veig la punta de l'estació, doncs, que no, que la provisió no era bona, o sí, o escolta, l'heu clavant, no? Eso. Sigui com sigui, Espectacular. agrair-te doncs, la feina que feu, perquè com deia la Carme, justament doncs, són moltíssimes les persones que necessitem saber la meteo, encara que us equivoqueu, no passa res, perquè si treballem a fora o tenim desplaçaments, persones complicades, doncs a vegades inclús buscar una alternativa que no ens faci passar per segons quina carretera de muntanya. I I tant. això al final, vulguis o no, pot salvar vides, pot evitar accidents, sobretot quan són tempestes complicades amb vent, que la gent es pot perdre. També evitar sortides de rescat si la gent fa cas de les advertències que també doneu moltes vegades. I I tan escolta, que important. per molts anys doncs, puguem veure les teves previsions en directe o amb aquestes noves sorpreses que ens estàs preparant. I que moltíssimes gràcies pel teu temps i que enhorabona que gent jove com tu que, doncs, que decideixi
tirar-se a la piscina, no? I fer coses així tan guais com aquesta, perquè és, no ens ho has dit, però segur que ja has passat moltíssimes hores abans de veure una mica de profit a tot l'esforç que has posat. Moltes gràcies a vosaltres, especialment a tu, Diana. De debò. Fins molt aviat, ens veiem per les xarxes i si algú encara no coneix el Xavi, doncs seguiu el temps de Meteo i que qualsevol pregunta que tingui te poden enviar un missatge directe i quan puguis, perquè segur que tens milers o desenes o centenars de missatges depenent del dia, doncs us contestarà. Moltíssimes gràcies, Gran. Xavi. Fins molt Gràcies, aviat. bona nit. Que vagi bé. Bona nit. Adéu.